CaixaFòrum Tarragona obre les portes a l'exposició Art i mite, els déus del Prado. El museu acollirà una selecció d'obres de temàtica mitològica d'entre els segles I abans de Crist i XVII després de Crist. Aquest petit tast del Museu Nacional del Prado ens trasllada a un món fantàstic i diví protagonitzat per déus i éssers mitològics de la mà d'artistes emblemàtics com Rubens, Ribera i Zurbarán. L'exposició estarà disponible a partir del 23 de març i fins al 25 de juliol d'aquest 2021. Aquesta exposició no és només una exposició de mitologia, no és només una exposició de pintura, sinó que barreja els dos elements per a intentar explicar una mica com hem arribat a la nostra societat actual a tenir una sèrie d'idees, pensaments, maneres de fer que es van formar, es van forjar en el seu moment a través d'uns mites i de la seva interpretació, com podem veure en les pintures del segle XVI i XVII. Això significa que la nostra manera de veure l'amor romàntic, de veure les relacions, la nostra manera d'entendre els pecats, podríem dir, o fins i tot la nostra manera d'entendre qui són els personatges importants, els herois, quines característiques han de tenir, no és sortit del no-res. Ve de totes aquestes històries passades per aquests filtres i, per tant, hem de veure que vindre a aquesta exposició és intentar descobrir una miqueta què hi ha darrere del nostre pensament actual, de les nostres actituds, de la nostra manera de relacionar-nos com a persones.